I això de les beques, com és que ho va fer? Com ho va pensar, això? Bueno, va ser d'una manera així. Abans, el govern dels Estats Units, si dona coses que fa beneficència a algú, no té pagar impost. Ho dones i no... Per exemple, els impostos que tenim són bastant elevats, però si ho dones en caritat, com si en beneficència... Que pot ser una deducció. Que no pagues impostos, això. I, pues, aleshores, nosaltres ho donem contra el càncer. Vam fer cada any hem de fer una donació contra el càncer, perquè allò no ens costava, ens costava la meitat, perquè si donava podia descomptar el 50%. Pues, com molta gent ho fa, hi ha un sistema de gent que dona diners per fer coses benèfiques, per moltes coses, moltes causes, m'entens? I nosaltres, pues, com que ella tenia un parent que havia mort de càncer, pues, mirar de, si es pogués progressar això. Però jo vaig veure que això anava amb un pou que no sabia, que ella no sé on anava. Jo li vaig proposar, per en comptes de fer això, per què no fem una cosa amb persones que coneixin? Per què no fem una cosa de catalans que puguin venir als Estats Units a estudiar aquí i aleshores veu a quin benefici té? I ho vam provar així. I pues, vaig anar a la Universitat de Califòrnia i els hi vaig proposar això. I el degà diu, vostè està sa? Dic, vol dir, si vostè creu que l'estat de Califòrnia es gastarà diners per donar beques a un estranger? No, diu no. Dic, bueno, però aquesta gent són diferents. Un nivell diferents. Diu, però aquesta gent estudiaran i se quedaran aquí. No se quedaran aquí. Se quedaran aquí per un temps determinat. Diu, no. Bueno, diu, bueno, doncs aleshores hi va haver una conferència a Lisboa sobre coses mecàniques. I aleshores li va dir a aquest senyor, que era el degà del Departament d'Enginyeria, li va dir, escolti, per què no ve vostè? Jo, com que estarà a Lisboa, va aquesta conferència, per què no ve vostè a Barcelona i vull que vegi que l'Universitat de Barcelona veurà aquests estudiants que tenen allà i que segurament tindrà una cosa, sentirà un altre pensament d'aquest. Perquè el que passa a la part nostra, hi ha molts mexicans, i la gent mexicana que venen als Estats Units són gent pobra. La gent rica no venen perquè estan bé. La gent pobra són gent que venen a treballar al camp i que tenen una cultura bàsica, molt bons treballadors, però bàsica. I normalment sempre són... no pugen molt. Però bueno, jo li vaig dir, dic, per què no ve allà i jo li ensenyaré... Va tenir amics que anaven a l'UPC, i va dir, per què no venen? I pues, va dir, bueno, pues jo li pago el viatge des de Lisboa a Barcelona i està aquí per aquí una setmana i jo li ensenyo tot això. I va dir, pues ja anirem amb la senyora. I va dir, pues també, que vingui ella. I va venir aquí, i la van posar a Montserrat, li van pagar tot això. I després com va tornar, què li sembla? Molt bé, estic encantat, jo firmo. Bum. Va firmar, diu, up. I llavors van fer un per un. Que vingués un estudiant? Un estudiant. I vostè que hi posava el 100%? No, jo posava el 50%, ja posava el 50%. I el 50%. Sí. I va venir un estudiant. Va venir un estudiant. I com va anar? Va anar bé. Va anar bé. I aleshores, l'any següent en van venir tres.